Hola, soc Lina, soc responsable de carnisseria, t'explico com comprar un rodó, saber de quina part te podria sortir més bé o menys. A veure, per comprar un rodó el podem fer de moltes parts, podem treure'l de la part de la llata, el podem treure del peixet, podem fer un altre rodó de la part de la cuixa. Aquest, per exemple, que tinc aquí és de la part de l'espatlla. Aquest, per exemple, és un rodó molt bo, és molt melós, és molt magre i molt melós, té una miqueta de nerviet, però també deixa que sigui molt melós. Una altra manera perquè et quedés inclús més tendre és esmetxar-lo una miqueta per dintre, ficant-li una miqueta de cansalada i t'agafa més gustós, trenca una miqueta el nervi i queda molt tendre. El pots cuinar per rostir així amb malleta i si no, nosaltres el preparem així lligadet i també queda molt bé.